No passa res, dissabte, diumenge... A veure, i ara? Quants dies? Set són... Quants dies vaig al col·le? Quants al col·le? Ensenya'm-los. I a casa? Quants? Dos. I dos a casa. Dimarts, dimecres, dijous. A veure, quins dies vaig al col·le? 5 i 2 a casa, molt bé. On n'hi ha més? En el col·le o en casa? Molts al col·le. Molts al col·le. I a casa? Molts o poquets? 2. Molt bé. Ja els... Molt bé, quants? Al col·le. Quina maneta? I ahí quants n'hi ha? Cacha. I això és a casa, molt bé. Muta. Molts. I en casa? 2. Fica-ho ahí, que veig, a veure. I els teus, Álvaro? A veure els teus, Luchi, a veure. Molt bé. A veure, Emma. He fet una fila. Una fila, però ara junts. Divendres. Dissabte. Diumenge. Sesson. 7. I quants anem al col·le? I aquests quants són? 5. I a casa? Ai. Núria, on n'hi ha més? A casa o al col·le n'hi ha més? I a casa quants n'hi ha? Quants dies? Molt bé. I a casa? Què són? Els dies de la setmana. Vinga. Dilluns. Divendres. Dissabte. Diumenge. 7 són. Quants dies anem al col·le? Esos quants són? 5. I a casa? 2. 5 vaig al col·le i 2 a casa.